treballar una orquestració meva a mans d'una directora d'aquest nivell i d'una orquestra també fantàstica m'ha portat una experiència brutal perquè, per exemple, quan estic a classe treballant amb els meus professors, no? I amb, no sé, amb els llibres a casa i no sé, et passes hores treballant amb una peça que al final no saps ben bé com sona mai, no? El teu professor et pot dir qualsevol cosa, però no saps realment com sona. I és una experiència fantàstica per averiguar tot això que t'han estat repetint tantes vegades i que realment acaben sent una realitat, no? Passen sent d'algú així com a més eteri a ser palpable i és realment fantàstic. Al final, treballar amb una directora i amb un equip d'intèrprets tan bons sempre serà fantàstic i la veritat és que tot el que no podia no saber jo ho sabia ella i ho plasmava de manera que arribava a les meves idees, no? I al final va ser molt productiu precisament perquè vaig aprendre de les coses que ella sabia i que plasmava que jo potser ni tan sols havia pensat. Després d'una setmana d'assajos molt, molt intensos, que la veritat és que per jo varen ser bastant intensos, no m'imagino pels intèrprets el que varen ser. Perquè jo abans del primer assaig que varen assajar la meva obra, estava nerviosa per saber el que passaria. Era la primera vegada que tocaven alguna obra meva amb una orquestra i la veritat va ser fascinant i increïble. Però clar, després de... es va passar un poc l'emoció a mesura que passaven els assajos, però després va retornar tot en el dia del concert quan et vas trobar davant de... Bueno, que tu no estaves allí davant tocant, però al final era com estar-hi, perquè tenies una orquestra que estava tocant una cosa que ha sortit de tu. I al final, veure tota la gent aplaudint i l'èxit que ha tingut, pues, és increïble.